La corona de Mazzarino. Al correu! Vejam què diu el diari aquest matí. Ja el tinc. Què? La corona de Mazzarino? Ni fet expressament per mi, l'emperador dels lladres. Oh, i tant que la robaré. Desembarassaré la taula. Així. El castell de Sempton. Sempton. Myttel. Ara només cal trobar la manera de fer-hi entrar els beneits dels meus ajudants.